següent punt fa referència a l'aprovació de l'acte de les operacions de delimitació del terme municipal de Cardedeu i de Llinars. En concret, havent-se formalitzat l'acte en data 4 de maig del 2017, s'aprova l'esmentada acta i es notifica a l'Ajuntament de Llinars i tanmateix al Departament de Governació els efectes d'aprovació. Sí. Bona tarda a tots i a totes. Bé, com sempre demana el regidor Jordi Abad, els temes urbanístics, si es poden explicar amb el projector, doncs avui he preparat una mica unes imatges que tant per vosaltres com pel públic com per la televisió puguin fer una mica millor referència a això i per tant avui no us fallaré amb aquesta petició que em feu sempre des de l'oposició i donarem la informació gràfica també. Aquest primer punt era aquesta delimitació de termes. Qui ho endega, recordeu que vam crear una comissió, qui ho endega no és l'Ajuntament de Cardedeu sinó que és el de Llinars, fan un bon exercici que evidentment ells ara tenen intenció de fer un abans de planejament per fer una posterior reforma de planejament i el que fan primer és delimitar correctament tots els termes. Això és un exercici que evidentment ho inicien ells, però qui ho lidera és l'Institut Cartogràfic de Catalunya, que és qui té clar tots els termes de municipis. En aquest cas, en cada límit, ells han de crear una comissió, en aquest cas la creen a Cardedeu, per marcar correctament els determinaments entre els dos municipis. Evidentment, també, com a Llinars ho han creat també amb la Roca, amb Sant Antoni de Vilamajor i amb tots els municipis amb què ells siguin colindants. Per part nostra aquesta part ja quedarà arranjada i ens faltarà això, perquè aquest exercici Cardedeu no el va fer l'any, potser que hagués tocat 2001-2002, abans de fer l'inici de planejament. Pràcticament, bé, el que s'ha observat en aquesta comissió és que els límits són, han fet petits ajustos sobre la nostra cartografia, com deia aquí, qui ho ha liderat és l'Institut Cartogràfic, hem vist que coincidim en diferents fites, són aquestes taques que veieu aquí en vermell, que ja històricament ja marcaven aquests termes i que coincidia perfectament en alguns punts. Aquesta és la zona, diguéssim, a l'est de la Granada i aquesta és la zona següent, ja més cap al sud, a prop del Pla de les Parets, que ens separa de Llinars, una nova fita en vermell aquí a prop de l'autopista, i aquí sí que veiem, bé, l'única potser qüestió que ens hem trobat, que és que els termes en aquesta zona d'aquí, no sé si es veu, la cartografia de Cardedeu comptava que passés més a prop, més a tocar, diguéssim, fora del que és el polígon de les aigües, damunt de l'empresa de les aigües, doncs aquest polígon. Ara ho veureu en les següents diapositives. El que s'ha fet aquí és fer pactar aquesta petita triangle, en el que, si no, el terme quedava una nau quedava partida pel mig i part del vial quedava en terme de Llinars. Llavors, per acord dels dos municipis amb aquesta comissió s'ha fet aquest petit triangle d'aquí que no tira la línia recta perquè d'alguna manera podríem arribar al súmum o al límit que aquesta nau hauria de demanar llicència a Llinars quan forma part d'un polígon que en el seu dia es va planificar des de Cardedeu. Per tant, es modifica el terme en aquest espai de forma consensuada amb els dos municipis i amb el vistiplau de la Generalitat. Veiem aquí que es canvia una fita d'ubicació. Això es fa perquè entre Llinars i la Roca han arribat a un acord similar a aquest que acabem de comentar i per tant aquesta fita, que és un punt entre tres termes, hi vindrà una línia de la Roca que abans estava en aquesta zona d'aquí baix i ara es traslladarà aquí, precisament per no tallar pel mig part de l'empresa d'ATL que està aquí en aquest polígon. Aquí, aquesta l'he posat bàsicament per veure una mica el canvi. Si observem més aviat aquesta peça, que és el sector PM25, el que queda entre el polígon de les aigües i la rotonda, la nostra cartografia marcava la línia aquí. Si veieu, això era pràcticament un 20% era terme de Llinars i la resta era terme de Cardedeu, quan la realitat, una vegada tirada aquesta línia, sobretot en aquesta part sud, és que pràcticament aquest sector queda mitat i mitat. Per tant, ja ho estàvem abans, però ara encara més, si mai es vol fer qualsevol cosa aquí, nosaltres tenim la nostra fitxa de PUM, però haurà de coincidir amb els termes, o sigui, s'haurà de fer planejament comú, si no aquí no es podrà desenvolupar mai res, en aquesta parcel·la que queda davant de, com deia, el polígon de les aigües. I ja està, això és tot. Això està tancat en comissió i avui el que fem és donar-li el vistiplau. Senyor Gelada, alguna qüestió, algun aclariment? Senyor Abad, algun aclariment? No, agrair que s'hagi posat el projector. Sí, està molt bé. Senyor Hurtado, senyora Vila. Només demanar que algun dia es faci el mateix amb Cànoves, que hi ha alguna situació que s'hauria de resoldre.
Sí, és un tema... Podríem endegar-ho nosaltres per fer-ho amb tot el municipi, el que passa és que si no hi ha una intenció de fer posterior al planejament doncs queda una mica més a expenses. Evidentment, se'ns ha arribat que altres municipis ho faran del voltant i potser ens podem trobar que ho han anat fent la resta i encara que no ho haguem fet nosaltres doncs se'ns ha delimitat correctament tot el terme. Però ara mateix no hi ha intenció de fer-ho immediatament. Procedim a votació. Vots a favor? Unanimitat.